avui estem al dia de casal d'estiu, és un dia familiar, és a dir, que venen les famílies a fer una activitat amb els seus fills i que avui la idea és que facin taller de creps i batut de poma i plata. L'espai que hem intentat crear, que estem creant aquí a Gran Paretes, és important perquè les famílies, els diem que això és com casa seva i que volem que se sentin a gust i que han de cuidar igual. I crec que ho estem aconseguint, que venen aquí contentes, fan les activitats. A la nostra escola, al principi de curs, ens van fer una conferència sobre tot el que era Càritas i ja ho havíem sentit a parlar. I ara, a final de curs, el nostre coordinador del curs ens va enviar un correu d'opcions de coses que fer aquest juliol. Em vaig apuntar amb una amiga i creiem que era una molt bona idea anar a un casal d'estiu a ajudar. Que hi hagi un servei com el nostre, que se'ls pot oferir un acompanyament familiar on puguin fer activitats de lleure i diversió familiar, és molt important. Molta gent, ara el juliol, que és un mes que no estàs fent gran cosa, és un mes perfecte per fer-ho. He de dir que em va sorprendre que el primer dia que vam arribar només érem nosaltres dos, i clar, jo crec que és una cosa que s'ha de fer perquè, per començar, tu aprens molt i a mi m'està encantant, jo vinc aquí amb ganes de fer-ho. I a més que estàs ajudant, és a dir, és el teu temps, però no et sents com que estàs perdent el temps. Jo em sento com que jo m'ho passo bé i a més ajudo, per tant jo recomanaria a tothom fer-ho. És una molt bona experiència.